És una mostra agrícola, hi trobareu tot l'exponent comercial, hi trobareu tota una oferta gastronòmica important a través d'aquesta intenció de que Sant Vicenç vagi prenent posició en l'àmbit de la cuina, de la gastronomia. Per la Colla de Gegants és una de les activitats més importants que fem en el poble, ja que durant tot el cap de setmana el Vicenç i la Coloma i la Colla fem activitats perquè tota la ciutadania del poble conegui el que és els nostres gegants i la cultura popular catalana. Doncs des dels Carallots, per nosaltres la mostra és superimportant perquè és quan comencem a assajar un altre cop, comencem la temporada nova i fem això, un assaig obert amb tothom i el fem en una plaça del poble i així la gent mentre es passeja ens veu i bueno... Em sembla interessant l'aposta que s'ha fet aquí a Sant Vicenç dels Horts de generar debats que siguin crítics amb tots aquests conceptes d'interculturalitat, convivència, etc. Sí que és veritat que al llarg de la vida he tingut reconeixements i moltes coses, però aquesta m'ha deixat col·lapsat. Me vaig quedar parat, em vaig emocionar quan m'ho van explicar per telèfon i no em dóna vergonya de dir que vaig plorar molt. L'Era del Baró és just on ens trobem ara. Es celebra els dies 20 per Sant Vicenç Màrtir, la festa major d'hivern de Sant Vicenç. Això què vol dir? Que ens portem en aquella època, com si ho vam ubicar al 1763-67, amb el que podien fer aquelles persones de Sant Vicenç un dia de festa, que suposo que devien ballar i cantar i vendre les seves coses del camp, que és el que aquí es vivia. Nosaltres, com a entitat cultural, participem a la mostra, fem espectacle, fem correfoc. Normalment obrim la mostra el divendres a la nit amb els adults i el dissabte surten els infantils també a participar amb el poble d'aquesta mostra. Llavors ho vivim des de dintre. Després a nivell individual, com cadascú com a diables, també com a vicentins. Fira del món mundial de tot el Baix Llobregat i de tot l'estranger sencer.